Bé, avui és l'últim capítol ja del diari d'un doctorand, que hauria de dir-se ara ja més diari d'un doctor, perquè fa 2 dies vaig defensar exitosament, amb una nota d'excel·lent, que és bastant atípic a Espanya, la meva tesi doctoral. Per tant, des de fa 2 dies soc doctor en física. També aquest serà l'últim vídeo que veureu des d'aquesta habitació. Aviat ja començaré a desmuntar-la, perquè el meu següent pas, com us he explicat en vídeos anteriors, és marxar als Estats Units a fer un postdoc. Marxaré d'aquí cosa d'un mes, una mica menys, i començaré una nova aventura, una nova oportunitat laboral a l'altra banda de l'Atlàntic, bastant lluny de la gent que m'estimo, i, bueno, doncs amb coses diferents, amb un entorn diferent, que també doncs, em motiva bastant. Llavors us explico una mica què tal aquests dies. Defensar la tesi doctoral realment no ha sigut una cosa que m'hagi agobiat gens, la veritat, per mi tota la feina estava feta, la tesi ja està feta, la feina que he fet ja me la conec. Que el que trobo que m'ha estressat més de final de defensar una tesi doctoral és tota la logística del voltant, que és doncs, organitzar pica-pica, celebracions i bueno, doncs, a trobar la sala, el tribunal, els seus viatges i aquestes coses. Llavors va ser un acte bastant guai, és un dia bastant bonic. És un dia on vaig tenir la sort d'estar rodejat de tota la gent que m'estimo, de molta d'ella, que va venir a veure'm, tot i no entendre absolutament res del que estava dient, perquè estava en anglès i d'un tema que evidentment doncs, no en saben més que jo i les persones del tribunal i algunes persones més. Vaig rebre doncs, tanta estima, tant amor, em vaig sentir tan rodejat, tan estimulat, que al final doncs, és un moment que et sobrepassa, no? Tot aquest amor i tota aquesta estima i tota aquesta il·lusió i aquesta felicitat que quasi com que estàs com passant una mica el dia, com en pilot automàtic, no? I no va ser fins que vaig arribar a casa, no? Que ja vaig aconseguir processar totes aquestes emocions i rebassar-les plorant. Ha sigut 4 anys molt bonics. Fer un doctorat per mi ha sigut un procés molt bonic, he estat molt ben acompanyat en ell, he sentit que he après moltes coses, he sentit que la persona que va entrar en aquest doctorat és molt diferent que la persona que n'ha sortit, i bé, és una cosa que jo recomanaria 100% a tothom que li interessi, que tingui curiositat per aprendre i per investigar coses noves, amb tota la frustració que això implica, però bueno, recomanaria sempre doncs, estar ben acompanyat i trobar un bon grup i un bon supervisor o supervisora en concret. Jo se m'ha ajuntat una mica també amb el fet de marxar allà, he de començar a fer la mudança del pis, he de començar a preparar-me per marxar, i bé, doncs em fa pena marxar, em fa il·lusió, a parts iguals, ho passarem bé, estarem contents, però bueno, seran unes setmanes intenses, emocionalment parlant. I llavors moltes persones m'esteu preguntant també què farem en el futur amb aquests vídeos, amb aquest projecte. Estic convençut que marxar als Estats Units és una cosa que em donarà una perspectiva que potser molta gent no pot tenir, no? De com està la recerca ara mateix en un lloc punter, no sabem per quant de temps, però punter en el món. I bueno, doncs, també aprendre què implica estar allà i en aquest moment polític que també és bastant interessant, què podem aprendre i què us puc explicar. Llavors crec que hi haurà coses xules que us puc explicar, però també és veritat que estic intentant repensar una mica el meu projecte, perquè ara mateix estic en un moment on trobo que la divulgació científica en català a les xarxes està en un moment molt bo. Hi ha molts projectes dins de neurones fregides, però més enllà de neurones fregides també, que estan fent divulgació, explicant coses molt xules, molt millor del que ho faig jo, probablement. Llavors, tot això vol dir que hi ha moltes coses ara mateix que estan creuant-se en entendre, doncs, i també marxant fora de com entenc aquest projecte i quin futur li espera. Per tant, estigueu convençuts que alguna cosa farem en el futur, que hi haurà més vídeos, que hi haurà més ciència, que explicaré més coses interessants i us explicaré la meva experiència d'un científic als Estats Units, però he de pensar en quin format i com fer-ho perquè em motivi fer-ho, d'acord? Per tant, hi haurà del buit al tot, hi haurà debat per molt de temps, però bueno, de moment esperarem a veure com. Gràcies per acompanyar-me en aquests 4 anys i pico de projecte i de tesi, que al final han anat molt de la mà. Realment ha sigut molt bonic l'acollida que he tingut del projecte, l'amor, l'estima que he sentit de part vostra, i no puc res més que estar agraït i amb moltes ganes d'explicar-vos més coses i de seguir-nos trobant i fent comunitat. D'acord? Sí, dit això, s'acaba el diari doctorand, season finale.
esperem una segona temporada, un spin-off d'un científic als Estats Units. Gràcies, guapos, per aquest camí. Ens veiem, ens tornem a trobar molt aviat per a més debat, per a més del 8 de tot.